al poble de Montcada hem vist que una de les preocupacions fonamentals és la neteja del poble. Lamentablement, Montcada està bruta i sols fa falta eixir i pegar una volta per el poble, no a detectar brutícia, sinó eixir anant a comprar o anant a passejar i te dones compte que Montcada està bruta. No és que Montcada i els ciutadans de Montcada embruten més que els ciutadans d'altres pobles. Nosaltres entenem que Montcada està bruta perquè no hi ha una bona gestió de la neteja de Montcada. I de la gestió de la neteja de Montcada s'ha d'ocupar el que està governant. I el que està governant ha d'intentar buscar solucions per a que Montcada no estigui bruta, com passa en altres pobles. Evidentment hi ha altres pobles que estan bruts, però evidentment també hi ha altres pobles que estan nets. En aquest sentit, entenem que n'hi ha que millorar els serveis, en campanyes, en sensibilització de la població, però sols en campanyes i en sensibilització no és suficient. Entenem que n'hi ha que prendre altres mesures. I totes les mesures no van encaminades a sancions, etc., sinó que entenem que fa falta un poc d'imaginació per solventar aquestes coses.